La segona edició de la Fira Lligallos ja està a punt per a posar en valor la ramaderia extensiva i reivindicar el paper dels animals en la construcció del paisatge actual del Delta de l'Ebre. Una trentena d'activitats es realitzaran els dies 28 i 29 de setembre als carrers i patis del Poble Nou, amb tallers d'artesania, xerrades i concerts per a tots els públics, com és el cas d'artistes com Lia Sampai o Roig. Paco Palmer, president de l'Associació de Criadors de Bous Braus a les Terres de l'Ebre i impulsor de Lligallos, destaca la importància de reivindicar la ramaderia extensiva i la gestió de la biodiversitat i les pastures. El que hem intentat en Lligallos és ensenyar que este bou, este animal, que és aquí un animal una mica en rebeldia, anem a dir-ho així, aporta molt al sistema i que si la festa són 5 dies, n'hi ha 360 en el que té un paper, en el que hi ha una gestió i en el que hi ha una importància de que estigui aquí. Una miqueta ensenyar tot el que no se veu, perquè quan surten les notícies sobre bous sempre se va al foco, a lo que llama, i, no, i se olvida pues, que som ramaderies en extensiu a les Terres de l'Ebre, que gestionem 6.000 hectàrees a les Terres de l'Ebre, on hi ha gestió de sotabosc, com tu molt bé has dit, on hi ha gestió de biodiversitat, en la importància que això té,